Hola, aquesta és la broma del cul, feta per en Guinart i en Francesc Puig. Aquesta broma està protagonitzada per en Francesc Puig i en Ferran Guinart. Què fa, cap? Tens algun problema? Per què enxiques la rata? Les rates no es xuten, no hi ha? Per què em recollica un d'elles, ja? A mi m'hi deixa d'una vegada. No m'ho escriu ara, Què que li fas? Li tornaria a fer? T'agradaria que li quedari? Què? Però tu què fas? T'entens, burro? Ja, però de turits no es piquen. Però, això no és un gos! Quina raça és això? Ja, no, mascota com una rata. Tu fas com una rata? Ja, tu pots tenir una mascota, pots ser el teu peu, una gent, jo què sé. Una de què és una mascota? No es pica, vale? Vale, i fora que t'aigui a 1 quilòmetre de casa turisme. No costa que m'arribi a l'hotel. Tu costa. No. Tu ets un flipat. I amb tu, acosta't. Me'l toques i rebràs fora. Em quedo aquí a Bueno, nou gag. Aquest està fet per en Francesc Puig, en Ferran Guinart i en alguns moments en Pere. T'agradaria col·laborar? No? Bueno. Gràcies. Estan fent un reportatge. T'agradaria col·laborar un moment? Segon de què? No, és només un moment. Com aquesta està malament, Ai! Un fotolog! Aquesta broma es diu Vice City. Està protagonitzada per en Francesc Balla, en Francesc Puig i en Ferran Guinart. Bon dia, soc en Ferran Guinart i venia per dir-los que les carreteres volants estan tranquil·les i mai sense sorpreses. Les carreteres volants... Hòstia!
Aquesta broma està protagonitzada per en Ferran Guinà i en Francesc Puig i es diu El qual sospitós. Espanyol. Estem fent un programa així de... Ai, oh, quieta! Bueno, és així d'humor mig de gas, saps? I pujats per l'ous. I aquí ens agradaria que fos un gas. Segur que t'has col·laborat. No, bueno, gràcies. Gràcies. Adéu. Estem fent un programa així d'humor de gas i pujats per l'ous. Si t'agradaria col·laborar. No? Bueno. Un altre gat que dirà un rayo de sol. Tot i que avui no n'hi ha gaire. Aquest gat és per en Ferran Guinà i en... Burro terembana, yang mai comentar. Oh, makanya nolnya sini. Oh, pelajar itu. Model kurangnya. Yang lain berhenti. Orang juga betul. Mungkin terlalu sekali internasional. Sesuatu yang kosong, non tidak mampu. Apa kau tu? Oh, asyik bawa macam ni. No, macam tim. Dia bawa sedikit. Dia bawa sedikit. No, asyik orang ni baik ni. Oh, aku itu maku. Ada mohon berjantan di tu aja. Come si ingiudiava?